jo crec que estem fent un bon torneig, crec que l'equip està creixent a poc a la mica que vam continuar amb els partits i bueno, crec que estem en el camí correcte i que estem fent les coses molt bé. Demà és una final més, crec que tenim que seguir fent el que estem fent, treballar, disfrutar i jugar. Crec que és important seguir fent això. Doncs penso que hem estat fent un campionat molt bo, la fase de grups crec que hem estat excel·lents en tots els aspectes i avui a les semifinals, al final és una semifinal contra Madrid, aquest component emocional fa que no prenguis aquestes bones decisions en àrea, que hem fallat bastantes ocasions clares, però ens enduvem una victòria i molt content del rendiment que estan donant aquests nanos en aquest autonòmic. I València, si passa a la final, jugarà a casa, després un estadi ple. 3. Gestionar aquestes emocions, són nanos joves, costa a vegades saber jugar en aquests entorns, però penso que serà un partit emocionant, serà un partit competit i que si fem les coses bé tenim molt les de guanyar.